Bon dia, bona tarda a tots. Soc la Núria Campa, com ja ha dit el Ramon. Moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquest Open Meetings i en aquest Teria Meetings. I us intentaré explicar tot el que jo sé de rinitis al·lèrgica i que sigui algo molt pràctic pel nostre dia a dia, doncs perquè sí, la rinitis al·lèrgica és una patologia molt, molt important. Per començar, i com a titular, la rinitis al·lèrgica és la malaltia crònica més freqüent en nens i adolescents, tot i que no ens ho sembli. Està produïda per una reacció immunològica que ve mediada per l'IgE i que es produeix després del contacte amb l'al·lergen. Això el que ens fa és desencadenar una inflamació a la mucosa nasal i sovint també a la conjuntival, parlant aleshores d'una rinoconjuntivitis al·lèrgica. Avui només ens centrarem en la rinitis al·lèrgica, ja que també fer-ho de la conjuntivitis donaria per una altra sessió a part. I per què és important la rinitis? Doncs perquè és molt prevalent, molt, va cada vegada més en augment, perquè es tracta d'una malaltia crònica que afecta la qualitat de vida i el rendiment escolar de tots els nostres nens i adolescents, perquè fa un ús enorme d'una gran quantitat de recursos socials, medicamentosos, econòmics, i perquè està molt infradiagnosticada, molt infratractada i sovint inclús ignorada. La rinitis no ofega, no és com l'asma, per tant sovint ens oblidem dels nassos. La prevalència de la rinitis afecta el 25% de la població general a Europa. El 80% dels casos s'inicien abans dels 20 anys de vida, però és infreqüent en menors de 3 anys i al llarg de la ponència veureu el perquè. Segons l'estudi SAH, a Espanya, les dades de prevalença són del 8,5% al voltant dels 6-7 anys i augmenta gairebé un 17% entre els 13 i els 14. Hi ha moltíssims estudis que demostren que hi ha una alta prevalència i que la rinitis té una gran rellevància clínica. Us n'he posat diversos aquí, si no m'extendré, si els voleu us els passo i veureu que cada vegada doncs, hi ha més estudis en aquest sentit. A mediat pediàtrica, què ens passa? Que en tenim pocs, doncs, perquè com està infradiagnosticada, doncs, comencem a adonar-nos de la rinitis, sobretot ja en època adolescent. Però tot aquest increment, què ens fa parlar? Ens fa parlar d'una cosa que ja veieu en el dia a dia, que és aquesta anomenada epidèmia al·lèrgica, que va associada a què? Doncs que en els últims anys hi ha hagut un augment enorme de la sensibilitat diagnòstica, que a més hi ha un augment de la contaminació, que dir-vos del canvi climàtic, i que hi ha també un canvi en els hàbits de vida molt importants. Quins són els factors de risc per l'aparició de rinitis al·lèrgica? Doncs la història familiar d'atòpia, el fet que s'associa amb alguna al·lèrgia alimentària, que hi pugui haver una sensibilització precoç a inhalants, que el pacient tingui una dermatitis atòpica, que els seus progenitors tinguin una rinitis al·lèrgica i compte que aquest risc augmenta gairebé un 40% si tots dos progenitors la pateixen, que estiguem exposats al tabac durant el primer any de vida, l'època en la que el pacient neixi, molt més important si neix en època polínica, i el ser el fill gran, ser el primogènit. La rinitis al·lèrgica forma part del que ja coneixem i que heu sentit tots com la marxa atòpica o al·lèrgica, que no és més que la història natural de la malaltia al·lèrgica, que fa que a mesura que va avançant l'edat pediàtrica vagin associant-se i apareixent altres patologies que són pròpiament al·lèrgiques. En l'època del lactant doncs, comencem amb la dermatitis. En l'època ja més preescolar i escolar ens associem amb l'al·lèrgia alimentària i finalment acabaríem amb aquesta rinitis i asma. La rinitis al·lèrgica no és sempre la malaltia índex. De fet, forma part d'aquesta patologia al·lèrgica. I hem de deixar de parlar del concepte de comorbilitat per parlar d'un de multimorbilitat. És a dir, hem d'entendre la patologia al·lèrgica com una malaltia sistèmica que és inflamatòria i que, a més a més, és crònica. Amb què s'associa? Us parlaré de quatre patologies que veieu aquí a les taules. El primer, l'asma al·lèrgica. L'asma al·lèrgica és la malaltia respiratòria crònica amb qui més s'associa a la rinitis. De fet, la rinitis al·lèrgica és un factor de risc pel desenvolupament d'aquest asma. I això s'entén si entenem el concepte d'una via, una malaltia, tot entra pel mateix lloc. La via respiratòria comença al nas i acaba als pulmons. I això defineix molt bé la via aèria. Què ens diu? Que al final la rinitis i l'asma comparteixen un substrat genètic, etiogènic i patogènic similar i que, a més, tenen una resposta com el tractament. Per tant, no hem d'entendre una sense l'altra. La rinitis al·lèrgica s'acompanya d'asma en un 25-50% dels pacients que la tenen de manera persistent, en un 10-15% dels que la tenen intermitent, però compte que el 85% dels nens amb asma tenen una rinitis al·lèrgica.
De fet, el bon control d'aquesta rinitis ens afectarà també al control de l'asma, doncs perquè els pacients que tenen rinitis poden presentar hiperreactivitat bronquial, poden presentar un augment de la fracció exhalada d'òxid nítric i poden presentar la tos com a equivalent asmàtic, que no és més que aquella disfunció de la via aèria petita que produeix tos o irritativa, que s'inicia o empitjora quan comença l'esforç respiratori i que, a més, millora amb broncodilatadors. Penseu quants pacients tenim en el nostre dia a dia que expliquen aquesta clínica. A banda de l'asma, també podem parlar de la conjuntivitis al·lèrgica. Així com us he dit que l'asma és la malaltia respiratòria amb qui més s'associa, la conjuntivitis al·lèrgica és la patologia al·lèrgica amb qui més es relaciona, trobant-la en un 70% dels pacients que tenen una rinitis estacional i en un 50% dels que la tenen perenne. També s'associa a la dermatitis atòpica, ho fa en un 40% dels pacients. També s'associa a què? A l'al·lèrgia alimentària. I aquí us vull destacar el síndrome de pol·len aliments, que el podem trobar en un 5-25% dels pacients. Això són pacients que el que tenen és una rinitis al·lèrgica que està sensibilitzada a pol·lens i que els hi passa és que pateixen el síndrome d'al·lèrgia oral, el famós SAO, quan mengen fruites o vegetals. No és despreciable la nostra zona, i això ho explica la profilina i l'ETP, que són aquests panal·lergens, que són al·lergens que trobem amb fonts al·lergèniques diferents. I per últim, la rinitis també s'associa a complicacions ORL. De fet, la més freqüent és la sinusitis, que la podem trobar entre un 25-40% dels pacients. I també podríem parlar d'otitis mitges exudatives en un 20% dels pacients. Quina és l'etiologia d'aquesta rinitis? Està produïda bàsicament per pneumoallergens. Els pneumoallergens són aquells al·lergens que arriben a través del flux aeri. Normalment són aquests els que arriben, però compte amb algun al·lergen alimentari que també ens pot fer rinitis al·lèrgica mitjançant el vapor en ser cuinats. Això és molt típic dels peixos, de l'ou, inclús de la llet. Però centrem-nos en els pneumo pròpiament. Els diferenciarem en dos grans grups, els que trobem al domicili i els que trobem a l'exterior. Al domicili, l'estrella, els àcars de la pols, els més freqüents i que coneixeu són el Dermatophagoides heteronychius i el Farinae. N'hi ha d'altres que ara estan cada vegada més en augment, com són el Lepidoglifus i la Blomia tropicalis. Els àcars de la pols no tenen estacionalitat, els trobem tot l'any. Val a dir que hi ha dos pics durant l'any que els podem trobar amb més intensitat, que són entre tardor d'hivern i entre hivern-primavera. Els àcars són típics de la zona de costa, necessiten humitat i necessiten calor. Aquí segur que també us ve al cap algun pacient que us explica que quan va a la costa, quan va a l'estiu, veraneja i té l'apartament i entra a l'apartament, es posa molt malament, fa una crisi, li pica el nas, els àcars estan darrere segurament d'aquest pacient. A casa, on s'acumulen? Doncs a les catifes, als peluix, a la roba de llit, a les mantes. I aquí teniu la foto de l'àcar, no? Com el veuríem si el veiéssim al microscopi. Veieu que és com un petit insecte que no es veu, òbviament. Els animals. És el següent gran grup que podem trobar al domicili. El podem trobar a través dels epitelis, de la caspa, de la saliva o inclús de l'orina. A més de donar els símptomes per via indirecta, tenen la peculiaritat que també ho podem fer per via indirecta, pels pèls que van deixant al llarg del domicili o inclús quan toquem l'animal i després ens rasquem el nas. I és important que sapigueu que, tot i fer una exclusió de la mascota del domicili, pot persistir restes d'aquest animal entre 4 i 6 mesos després. Per tant, això és important també d'explicar-ho als nostres pacients. A l'exterior, els responsables principals, quins són? Els pol·lens. De fet, els pol·lens són els responsables del 75% dels casos de rinitis. Els pol·lens, a diferència del que us acabo d'explicar dels àcars, sí que tenen estacionalitat i aquesta es coneix com la seva època pol·línica. No tots els pol·lens tenen l'època pol·línica en el mateix temps. De fet, tenim les gramínies, que són típiques de primavera, entre març i juliol. Tenim l'olea, la famosa olivera, que és molt típica de primavera, però sobretot el mes de maig. Trobem els blets, característicament la salsola, tots coneixeu, és aquesta que rodola a finals d'estiu per les carreteres, és molt típica de tardor entre setembre i novembre. I no és despreciable les cupressàcies, el famós xiprer, que està cada vegada més en augment i afectant més a l'edat pediàtrica, que té una pol·linització diferent, que és d'hivern, i sobretot la seva època de pol·linització és entre gener i febrer. Especialment aquest hivern ha estat molt, molt dura la pol·linització del xiprer. La distribució i la freqüència d'aquestes èpoques pol·líniques varia segons la zona geogràfica i el clima. Les que us acabo d'explicar són pròpies de la nostra zona.
però val la pena que tots conegueu com ho podem trobar i com podem saber si aquesta pol·linització puja, baixa, es manté o què fa. I això ho podem trobar a través del punt d'informació aerobiològica. No sé si heu entrat, espero que sí. Podeu entrar-hi a través d'aquest enllaç que us he deixat, que és la PIA, ho coordinen des de la Universitat Autònoma de Barcelona, i el que es dediquen és que cada setmana, a través d'uns medidors de pol·lens que tenen repartits per tot el territori, podem saber quina és la previsió d'aquests nivells de pol·lens i espores dels aeroallergens. Vale? Veieu la nostra zona, aquesta és de la setmana passada, i us convido que entreu, jo a tots els meus pacients surten sempre amb aquesta informació, i us convido que entreu i que veieu com podeu explicar aquesta pol·linització. A l'exterior, què més trobem? Trobem els fongs. El més freqüent, l'alternària alternata, és un dels fongs estrella i, a més, és molt estrella també a la nostra zona. Igual que els àcars, no té estacionalitat, però sí que podem trobar dos pics, que poden ser més a la primavera i més a la tardor. Potencialment és un pneumoallergen d'exterior, però compte que a l'interior hi ha zones on sí que podem trobar alternària. I la més important és la brossa orgànica, aquells detritus que apareixen si la tenim durant molt temps al domicili. La rinitis al·lèrgica el que acaba requerint és que hi hagi una exposició a l'al·lergen durant diverses temporades per a desenvolupar sintomatologia. Per això us deia que és infreqüent en els primers 3 anys de vida. Necessitem diverses estacions, necessitem diversos anys per anar-ho tenint. Característicament, la sensibilització dels al·lergens que us he dit que eren sense estacionalitat, és a dir, els àcars i l'alternària, s'associa a una rinitis amb asma al·lèrgic. En canvi, els que no tenen aquesta, els que sí que tenen, perdó, aquesta estacionalitat, com són els pol·lens i els animals, s'associa més a una rinitis amb conjuntivitis al·lèrgica. Actualment, el 75% dels nens estan polisensibilitzats. Com més petits els trobem, com més petit sigui el diagnòstic, més fàcil serà que el nen estigui monosensibilitzat. Però al final, la història natural de la malaltia és que ens anem sensibilitzant cada vegada a més coses. Tot i això, hem de tenir en compte que també hi ha desencadenants no al·lèrgics. De fet, el 75% de les rinitis en adults són mixtes. I aquests desencadenants doncs, poden ser les infeccions víriques, l'aire fet del sec, el fum del tabac, productes químics o inclús alguna espècie. Quina és la fisiopatologia de la rinitis al·lèrgica? Molt fàcil i molt breu. Necessitem una exposició, una sensibilització i una reexposició, i una reexposició, i una altra reexposició, fins que al final acabem passant d'estar sensibilitzat a tenir clínica amb aquell al·lergen. L'al·lergen el que fa és entrar a través de la mucosa nasal i a través de la cèl·lula presentadora d'antigen el que desencadena és una inflamació d'aquesta mucosa. Aquesta inflamació la dividim en dues fases. Una primera fase que és molt ràpida, que apareix en pocs minuts, i una segona fase una mica més tardana, al cap de 4 o 6 hores. En aquesta primera fase estan implicats bàsicament els mastòcits, que el que fan és alliberar histamina i triptasa, que desencadena prurit perquè hi ha un estímul directe de l'esfèrbit trigemin. I això el que fa és activar una resposta protectora, que no és més que expulsar l'al·lergen. I això com ho fa? Doncs a través d'augmentar la mucositat i de produir estornuts. En aquesta segona fase, què tenim? Estan més implicats els mastòcits i els eosinòfils i comença a haver un alliberament de tota una sèrie de productes inflamatoris, prostaglandines, interleuquina 4, interleuquina 13, que a més el que fan és augmentar una producció de la IgE específica, augmentar que hi hagi cada vegada més cèl·lules presentadores d'antigen, més TH2, i augmentar el número de receptors d'expressió d'alta afinitat de la IgE. Tot aquest reclutament de cèl·lules es produeix a nivell local, ¿vale? I ens explica el característic de la rinitis al·lèrgica, que és aquest efecte cebado, que vol dir que cada vegada amb menys exposició d'al·lergen tenim una clínica més important, ¿vale? I és important conèixer-ho perquè aquí radica un dels punts importants del tractament. El tractament precoç i de manera correcta amb les dosis que toque de medicament. Com farem el diagnòstic? Hi ha 4 símptomes principals de rinitis i els hem de tindre per poder parlar o per poder començar-nos a plantejar. Són el prurit nasal, els estornuts, la rinorrea i la congestió nasal. El prurit nasal és el símptoma principal, el que dona un valor predictiu positiu més elevat. Pot anar acompanyat també de prurit palatí, faringi o òtic. En segon lloc, els estornuts són múltiples i normalment van en salves. Poden anar acompanyats d'un llagrimeig. La rinorrea, bilateral i aquosa. ¿Vale? Podem pensar en aquella hidrorrea espessa però aquosa. ¿Vale? I per últim, la congestió nasal. És el símptoma més molest, el que afecta la qualitat de vida.
Sol augmentar per la nit i pot provocar altres alteracions, com són roncs, alteració de la son o apnees. Per parlar de rinitis, què tindrem? Dos o més símptomes típics durant una hora o més al dia i en diversos dies consecutius. És a dir, tornem-hi, dos o més durant una hora o més i diversos dies consecutius. A banda d'aquests símptomes, podem tenir alguns altres que siguin secundaris a complicacions d'ORL, com poden ser epistaxis, hipòsmia, hipocúsia, cefalea o rinolàlia, però no són els quatre principals. A l'exploració física, què trobarem? A la inspecció, salutació al·lèrgica, característica principal dels pacients amb rinitis. Podem observar el plec de Denny Morgan. Podem veure el plec nasal transvers. Fixeu-vos a les vostres consultes el número de pacients que tenim amb asma si realment també tenen aquest plec nasal transvers, perquè és molt freqüent. Podem parlar també de la hipercromia periorbitària, típica també dels pacients amb rinitis. I aquells que ja tenen el quart símptoma, que és la congestió, doncs podem tenir també la típica cara amb una fàcies adenoidea. Vale? Molt important a l'exploració física, mirar els nassos. Igual que mirem les orelles, que mirem la gola, amb sospita de rinitis s'ha de mirar el nas. Hem de fer una rinoscòpia anterior. I què hi trobarem? Hi trobarem una mucosa pàl·lida amb hipertròfia de cornets i normalment acompanyada d'aquesta rinorrea acuosa que us parlava. Un cop la tenim diagnosticada, hem d'intentar classificar-la. La classificació de la rinitis es fa mitjançant la guia ària. Igual que l'asma té la guia GEMA, la rinitis parla d'aquesta guia. I com la classifica? La classifica amb dos punts principals. El primer és segons la durada i el segon és segons la gravetat o l'alteració de la qualitat de vida. Segons la durada, de què parlarem? Parlarem d'una rinitis intermitent, que és aquella que té símptomes menys de 4 dies a la setmana o menys de 4 setmanes seguides. I parlarem d'una rinitis persistent quan tinguem símptomes més de 4 dies a la setmana i més de 4 setmanes seguides. Un cop tinguem la durada clara, anirem a classificar segons la gravetat o alteració de la qualitat de vida. Parlarem de lleu quan cap dels següents estigui present. No hi hagi ni alteració del descans nocturn, ni alteració de les activitats diàries d'oci o d'esport, no hi hagi una disminució del rendiment escolar o quan els símptomes siguin molt molestos. Parlarem de moderada si tenim un a tres dels anteriors i parlarem de greu si tots quatre estan presents. Com farem el diagnòstic etiològic? Començarem per les proves de cribatge, que són aquelles que podem fer a l'atenció primària. Com a proves de cribatge tenim d'entrada IgE total i eosinòfils en sang. Però compte, aquestes dues no s'han de fer aïllades. No pot ser només això el que ens serveixi de proves de cribatge, perquè tenen una baixa sensibilitat i especificitat. De fet, només el 50% de les rinitis al·lèrgiques tenen una IgE total i uns eosinòfils en sang elevats. Ho hauríem d'acompanyar d'alguna altra prova. La que utilitzem és el fadiatop. El fadiatop el que ens detecta, el que mira, són els aeroal·lergens ambientals. És molt sensible i té un alt valor predictiu positiu, però compte que només discerneix entre sí o no. Tenim una altra prova de cribatge, que és l'immunocap ràpid infant, que el que necessita és sang capilar. En 20 minutets posaríem una gota de sang capilar i sí que ens discerniria entre els 8 aeroal·lergens ambientals més freqüents. Pel que fa a les proves in vivo, l'estrella, les proves cutànies i el prick test, o prick test. De fet, el prick test és la prova més rentable, més ràpida, més sensible i més econòmica, però necessita personal entrenat per la realització i per la seva interpretació i l'experiència d'un pediatre que tingui formació al·lergològica apropiada. Vale? Seria la prova ideal per poder fer, però necessita aquests requisits. En aquest sentit i en aquesta línia, cada vegada hi ha més punts al territori, arreu del territori, que estan fent plans pilots per veure si això es pot implantar amb una persona ensenyada i ensinistrada per poder oferir aquestes proves també i evitar múltiples punxades de sang, múltiples analítiques de sang als nostres pacients. In vitro, què tenim? Tenim la determinació de la IgE específica. Sabeu que el valor positiu és per sobre de 0,35 i és important també el valor de la IgE específica que cal que hi hagi una concordança entre aquest valor i la simptomatologia que tenim després de l'exposició. Sobretot això, vigileu amb els al·lèrgics alimentaris. Per molt que hi hagi una sensibilització, si el pacient tolera aquell aliment, no té una al·lèrgia, té sensibilització. Per tant, amb les rinitis també és igual d'important. I amb les rinitis, molt, molt, molt important el diagnòstic molecular. I és important perquè hi ha una elevada polisensibilització, com us he dit.
De fet, hi ha un estudi que és l'Immunocat, que s'ha gestat a Catalunya i en el que ens diu que el fet de conèixer quins són aquells components genuïns, és a dir, els que pròpiament produeixen l'al·lèrgia, acaba modificant en més d'un 50% la selecció que pot fer l'al·lergòleg pediàtric a l'hora d'iniciar una immunoterapia, sobretot per treure aquest efecte del panal·lergent que us explicava abans. I compte, perquè no són despreciables, a la nostra zona tenim moltes persones al·lèrgiques a l'LTP, molta sensibilització a la profilina i, per tant, és molt important aquest diagnòstic molecular. Resumint, nosaltres, a l'atenció primària, què hauríem de fer? Comencem per la història clínica, buscant aquells factors de risc, preguntant per tots els símptomes, veient si el pacient ha fet algun tractament, fer una exploració física inspeccionant i mirant aquesta rinoscòpia interior, classifiquem aquesta rinitis i un cop ho tinguem, fem les proves complementàries. Les de cribatge que tenim actualment, IgE total i el fariatop. Si fos possible, faríem el prick test. I, important, descartem l'asma associat. Cal demanar una espirometria en aquelles rinitis persistents o aquelles que estiguin classificades com a moderades o greus. Hi ha altres patologies que poden simular una rinitis. Aquí us deixo el diagnòstic diferencial, hi ha causes inflamatòries, causes no inflamatòries i altres estructurals, en les que cal pensar, sobretot si hem cregut que teníem una rinitis al·lèrgica al davant i el tractament o la etiologia no l'acabem de veure clara. Pensem-hi també, no hi entro, us podeu mirar amb calma. Anem al tractament, que és un dels punts importants d'aquesta sessió. El tractament té dos objectius principals. Un és el control de símptomes i el segon és recuperar la qualitat de vida. És molt important que fem un pla terapèutic individualitzat, que sigui esglaonat, que sigui de fàcil compliment i que tingui un cost efectiu bo. Basarem aquest tractament en quatre pilars. El primer serà l'educació sanitària del nen i de la família. El segon, les mesures d'evitació i l'eliminació d'al·lergens. El tercer, la farmacoteràpia. I el quart, la immunoteràpia específica. Comencem pel primer, l'educació sanitària. És molt important. De fet, l'èxit terapèutic dependrà de la concordància i de l'adherència que tinguem al tractament. Cal que parlem, que expliquem que és una malaltia de caràcter crònic. Els nostres pacients han de ser capaços de reconèixer els seus símptomes. Han de poder utilitzar medicació de manera precoç i de manera correcta, amb el temps indicat. Han de poder tenir un pla de tractament i hem de deixar espai a les expectatives, als dubtes, a com evolucionaran. Sense educació sanitària, fracassarem segur amb el tractament. Per això és molt important que dediqueu aquest temps a parlar i a tornar-hi a parlar i que tinguin espai per poder expressar-se. El segon punt, les mesures d'evitació d'al·lergens. Aquestes el que pretenen és reduir la càrrega al·lergènica, però per si soles no tenen prou d'efectivitat. Un cop tinguem l'al·lergen clar, la etiologia clara, podem donar als pacients, a banda d'explicar-los, els fulls de recomanació. Us recomano que entreu a la pàgina de la SEICAP, que és la Societat d'Al·lèrgia, la Societat Espanyola d'Al·lèrgia Pediàtrica, on hi ha l'apartat de professionals i on tenen tot un full de recomanacions amb l'evitació d'al·lergens que estan validats i revisats per experts i que són molt bons per donar als nostres pacients. És important que a la consulta els expliquem, però els nens, els pacients, han de poder llegir-ho i han de poder entendre també quina és la seva patologia i com actuar davant d'aquesta. Com a mesures d'evitació d'al·lergens estan reconeguts els rentats nasals. Són una mesura que és efectiva, que és segura i que és econòmica, que ens disminueix la simptomatologia i que ens evita les infeccions secundàries. A més, pot ajudar a la recuperació de la mucosa nasal. En les rinitis d'elecció, l'hipertònic, el 3,5%. Tenim moltes maneres d'administrar. Hi ha moltíssims productes actualment al mercat. Que el pacient trobi el que millor li va. No tots van bé, no el mateix sempre va bé a un pacient i no tots ens serveixen per tots els pacients. Per tant, teniu moltíssimes maneres d'administrar-ho, que provin, però que ho incloguin en el seu dia a dia, el fet de rentar el nas. Anem al tercer punt, anem a la farmacoteràpia. En la farmacoteràpia parlarem de fàrmacs que són de primera línia i després d'altres opcions. Els de primera línia, quins són? Corticoides intranasals, els antihistamínics i les combinacions intranasals. Si veieu a la dreta de la pantalla, teniu una taula on estan tots els tractaments, dels que aniré parlant ara a continuació, i en els que veieu quin efecte tenen sobre els quatre símptomes principals que hem parlat de la rinitis, sobre la rinorrea, sobre els estornuts, sobre el picó nasal i sobre l'obstrucció. Així mateix també veureu quin temps d'acció necessita cada fàrmac perquè el pacient ho noti.
Comencem pels primers, els corticoides intranasals. Els corticoides intranasals són els fàrmacs d'elecció en les rinitis al·lèrgiques persistents i en aquelles moderades greus, i milloren els quatre símptomes principals. El seu mecanisme d'acció va a controlar la fase immediata i la tardana que ha produït la IgE. Disminueixen l'acumulació de cèl·lules efectores i tenen una baixa absorció i una mínima biodisponibilitat sistèmica inferior al 0,5%. Per tant, no ens afecten el creixement si els utilitzem a llarga durada. Com us he dit, milloren tots els símptomes i el seu inici d'acció, el seu efecte, comença a partir de les 6-8 hores, però compte que la seva màxima eficàcia no és fins al segon o tercer dia, i això és important que els pacients ho sàpiguin. A més de millorar la mucosa nasal, també ens millora els símptomes d'hiperactivitat bronquial i d'asma, i alguns, com la fluticasona, ens pot millorar també els símptomes oculars associats. Quina és la durada del tractament? Per a aquelles rinitis intermitents, de 2 a 4 setmanes, i en aquelles persistents, de 1 a 3 mesos. Inclús es pot fer un ús preventiu si cal. Però molt important, no es pot fer un ús puntual. És molt important respectar la durada del tractament. Poden tenir efectes adversos. Alguns pacients expliquen olor o sabor, un gust desagradable. Poden experimentar també sequedat nasal o epistaxis, inclús a vegades una irritació nasofaríngia. I us preguntareu, i per què a vegades no funcionen? Perquè ja en donem, però a vegades els pacients expliquen que no els hi van bé. Doncs és important que sàpiguin que, sobretot si hi ha molta hiperreactivitat nasal, comença l'efecte a les 6-8 hores, però no milloren fins als 2 o 3 dies. I es pot donar aquella discrepància de que aquests 2 primers dies doncs, poden tenir encara molts més símptomes i llavors abandonen. Un altre dels motius per què no funcionen és perquè no apliquen correctament la tècnica, doncs perquè inspiren molt fort, doncs perquè ho col·loquen pegant al tabic i, per tant, no entre i no s'administra correctament aquest fàrmac, per la famosa corticofòbia, que això sabeu que existeix, o simplement perquè són tractaments llargs i a la mínima que es troben una miqueta millor, abandonen. Què tenim? Quines són les opcions terapèutiques d'aquests corticoides intranasals? Aquí veureu dues taules. La primera, totes dues són iguals, en la que parlem dels corticoides, del nom genèric, i del principi actiu. I al costat teniu els noms comercials que tenim actualment, quina és la presentació d'aquestes i quina és la dosi en pulverització i en fosa nasal dia que està indicada. Així com, de color vermell, podeu veure quina és l'edat per fitxa tècnica a partir de la qual podeu fer servir aquest corticoide intranasal. El grup de dalt són els corticoides intranasals de baixa disponibilitat. Per tant, són els d'elecció i els que hauríem d'utilitzar en el nostre dia a dia. Són el fluorat de fluticasona, es pot utilitzar a partir dels 6 anys, el propionat de fluticasona, que es pot utilitzar a partir dels 4 anys, i la mometasona, que la podem fer servir a partir dels 3 anys. Altres que s'usen però que no són els d'elecció actualment, com són la budesonida, la beclometasona, la triamcinolona, en situacions agudes de poca durada de tractament, amb menys de 3 setmanes, podrien ser una opció, però no com a tractaments llargs. Per tant, no són els corticoides d'elecció i els hauríem de començar a reservar per situacions molt, molt, molt puntuals. Anem al segon gran grup, que són els antihistamínics. Els antihistamínics són els fàrmacs d'elecció en rinitis intermitents. El que ens milloren són la rinorrea i els estornuts, i una mica el prurit. Què són? Quin és el seu mecanisme d'acció? Són agonistes inversos del receptor de la histamina. Per tant, el que fan és disminuir el número de receptors i estabilitzen els mastòcits. Són fàrmacs lipofílics, amb capacitat de penetrar a la barrera hematoencefàlica. I, de fet, això ens dona la seva classificació. Tenim antihistamínics de primera generació, de segona generació i de tercera generació. Els de primera, conegudíssims, dexclorfeniramina, hidroxicina i difenhidramina. Aquests no es recomana el seu ús. Tenen múltiples efectes secundaris associats i pel tractament de la rinitis no s'han de fer servir. Els de segona generació, conegudíssims també, loratadina, evastina, mizolastina i cetiricina. Aquests tenen menor lipofília, però compte que hi ha un 10% dels pacients que sí que poden tenir efectes secundaris i, per tant, s'ha d'avisar i s'ha de valorar si aquests pacients tenen un efecte secundari i li està donant aquest antihistamínic. I, per últim, els de tercera generació, desloratadina, rupatadina, vilastina, levocetiricina i fexofenadina.
Aquests, la diferència que tenen amb els de segona és que només utilitzen l'isòmer actiu i, per tant, ens incrementen una mica l'especificitat d'acció i disminueixen els possibles efectes secundaris adversos. Però actualment hi ha poca evidència de que realment tinguin grans avantatges en la pràctica clínica, sobretot en cost-efectivitat. Quins són aquests efectes adversos que us deia que podien tenir? Doncs els que fan que quan passi la barrera hematoencefàlica, cefalea, somnolència, sobretot és el que expliquen, augment de la gana i nerviosisme. Quina durada ha de tenir el tractament amb antihistamínic? Els dies que siguin necessaris per controlar els símptomes. Si són dos, dos. Si són quatre, quatre. Si és un sí o un no, els que siguin necessaris. I és important que avisem als pacients que millor no barrejar-ho amb sucs àcids per a que no disminueixi l'absorció i l'efecte sigui el correcte. La dosificació a grans trets cada 24 hores per edats de 2 a 5 anys, 2,5 mil·lígrams, de 6 a 12, 5 mil·lígrams i més de 12, 10 mil·lígrams. Els antihistamínics tenen un gran marge per arribar a la dosi tòxica. Parlaríem de que hauríem de multiplicar per 4 el número de mil·lígrams que donéssim per parlar de dosi tòxica. Per tant, si algun pacient té molta sintomatologia, podríeu duplicar i fer cada 12 hores si realment convingués. Quins antihistamínics tenim? Quines opcions terapèutiques tenim actualment? Igual que hem fet amb els corticoides, aquí veieu una taula a dalt de tot on tenim els antihistamínics de segona generació, loratadina, avastina, cetiricina i mizolastina. Amb el nom comercial, teniu aquí algun antihistamínic de nom comercial que porta un asterisc, que això vol dir que no està finançat pel Sistema Nacional de Salut. Trobeu les presentacions, ve si el tenim en comprimits o ve si el tenim en xarop i quina és la dosificació segons la fitxa tècnica. D'entrada, hauríem de fer servir aquests, els de segona generació, i deixar per casos puntuals de mala tolerància, de que no en trobéssim, de que ho prenen millor els de tercera, que són la desloratadina, la ropatadina, la vilastina, la levofetiricina i la fexofenadina. Tingueu en compte que la vilastina i la fexofenadina no es poden fer servir més enllà dels 6 anys. ¿Vale? A banda, us he parlat fins ara dels antihistamínics orals, però també en tenim de tòpics. I tot i que són pitjor tolerats, és important que els coneguem. ¿Vale? En tenim dos grans grups, la felastina i la levocabastina. Nom comercial conegudíssim, si els veieu, la fluon, el tebaral, la bilina, són conegudíssims per tots. I aquests es poden fer servir majors de 4 anys la levocabastina i majors de 6 anys la acelastina. Aquests es reservarien per a aquells pacients amb una clínica molt lleu en la que no tolerin bé l'antihistamínic oral o bé simplement que no vulguin prendre comprimits o xarops i puguem fer una prova amb aquest antihistamínic tòpic. Anem al tercer gran grup. El tercer gran grup són les combinacions nasals. Si us fixeu en l'efecte que tenen sobre els símptomes, a la part dreta, a dalt, a la presentació, veureu que realment les combinacions nasals són les que millor milloren els quatre símptomes principals, però no són d'entrada els fàrmacs d'elecció i ho són només amb aquelles rinitis moderades greus que no millorin amb el corticoide intranasal. Com us he dit, millora clarament els quatre símptomes principals i fins i tot ens milloraria també la simptomatologia ocular. I a més, tenen un bon inici d'acció perquè és molt ràpid. Als 30 minuts ja ens està donant resposta. Tenim actualment dues combinacions al mercat, que són el propionat de fluticasona amb la felastina, coneguts tots dos, fitxa tècnica a partir dels 12 anys i en els últims temps ha aparegut una altra combinació que és la mometasona més la olopatadina, que també per fitxa tècnica actualment només la podem servir a partir dels 12 anys. Però penseu-hi en aquells adolescents que no acaben de millorar amb el corticoide nasal, que és una bona alternativa per poder-ho fer servir. Anem a un altre grup. No són els principals, ja heu vist que eren els corticoides, els antihistamínics i les combinacions, però és un grup que sí que és important que conegueu, que són els descongestionants nasals. Aquests són d'elecció només si hi ha un bloqueig nasal complet, però mai, mai els hem de fer servir en monoteràpia, perquè els altres símptomes pràcticament no els milloren. No millora ni el picor ni millora els estornuts, mínimament la rinorrea. Són fàrmacs alfa-adrenèrgics que el que ens produeixen és una vasoconstricció i aquí només es pot fer servir de manera puntual, màxim 3-5 dies seguits i sempre millor una hora abans de l'administració d'aquest corticoide intranasal. És important que els pacients coneguin el per què no podem fer servir aquests fàrmacs, perquè tenen uns efectes adversos importants, que són la taquifilàxia. Si fem un abús, cada vegada necessitarem més.
I és una rinitis medicamentosa, que el fet de parar si hem fet un gran abús ens produeix un efecte rebot. Per tant, són uns fàrmacs que només els utilitzaria si teniu una gran seguretat i una confiança en que aquell pacient i la seva família només en farà l'ús adequat, en monoteràpia mai i sempre acompanyats d'altres fàrmacs, només per aquell bloqueig nasal complet. Dir-vos que els orals, òbviament, no estan recomanats. Us recordo l'alerta que va haver-hi de l'Agència Espanyola Europea per del Medicament, vale? Per l'encefalopatia posterior reversible i de vasoconstricció cerebral, i per tant, no està recomanat fer servir un descongestionant oral pel tractament de la rinitis. Altres, anticolinèrgics. Els anticolinèrgics són bloquejants muscarínics d'escassa absorció que el que fan és millorar la rinorrea. Per tant, estan indicats en pacients majors de 6 anys amb una hidrorrea molt intensa que no ens millora amb el corticoide. Vale? L'exemple, el bromur d'ipratropi. Altre grup, els antileucotrients. No són de primera elecció, però sí que poden ser adjuvants en aquelles rinitis cròniques persistents. Per fitxa tècnica, el tenim aprovat en el tractament d'aquella rinitis que cursa amb asma. Conegut, Montelukast. I per últim, els anticossos monoclonals anti-IgE, d'ús hospitalari, el famós omalizumab. Està autoritzat en el tractament d'asma al·lèrgica greu, però està àmpliament demostrat que, a més de millorar l'asma, ens millora aquella rinitis concomitant. Altres tractaments, homeopatia, acupuntura, medicina xina, tots els tractaments que se us puguin ocórrer no han demostrat eficàcia davant de placebo. Per tant, ens hem de quedar amb els tres principals, corticoides intranasals, antihistamínics i combinacions. Quart pilar de tractament que us deia, la immunoteràpia. La immunoteràpia específica és l'únic tractament potencialment curatiu. Curatiu, perquè millora a més tots els símptomes. La immunoteràpia és capaç de modificar el curs natural de la malaltia al·lèrgica, disminueix la progressió a l'asma, ens evita augment d'altres sensibilitzacions. La milloria clínica la trobem a partir dels 4-6 mesos de tractament i és important explicar i que els pacients entenguin que mantindrà el seu efecte clínic curatiu a llarg termini, sempre que haguem fet una durada òptima d'aquesta immunoteràpia, que és de com a mínim 3 anys. És un tractament que és molt bon tractament a cost efectiu. I cal saber que com no comença a millorar fins als 4-6 mesos de tractament, és important que inicialment, sobretot en aquestes fases, complementa la resta de tractaments. No és que començo la immuno i ja puc abandonar tota la resta. No, en fases inicials aniran tots acompanyants i a mesura que la immuno vagi fent el seu efecte, podrem disminuir i arribar a retirar tota la resta de tractaments. Quines indicacions té en aquelles rinitis cròniques intermitents que són moderades o greus i en totes les persistents? En aquelles que no controlem amb antihistamínics ni amb dosis mitjanes de corticoide? Si el pacient té un asma al·lèrgic o té complicacions ORL? O si bé està patint efectes secundaris dels fàrmacs i no podem tenir un bon control de la malaltia? En tenim de dos tipus, la subcutània i la sublingual. Només dir-vos que la subcutània és segura, és efectiva, és de millor compliment, que està àmpliament avalada per la majoria de tots els al·lergens i que acaba sent més econòmica. La sublingual és més cara, vale? Pot donar algun efecte advers local perquè s'administra diàriament a sota de la mucosa nasal, però sí que és cert que pot tenir millor adherència si estem parlant d'èpoques políniques curtes, el que anem a tractar. Vale? No obstant, només hi ha una evidència científica per àcars i per gramínies, no per tots els aeroallergens. La majoria de les que trobareu a les consultes d'atenció primària són subcutànies. Qui indica i qui elegeix l'al·lergen? L'al·lergòleg pediàtric. Vale. I com s'administra aquesta immunoteràpia? Doncs d'elecció amb pauta clúster o semiclúster d'administració hospitalària. Què vol dir això? Que són aquelles pautes que en una, dos, màxim 4 setmanes arribem a la dosi òptima, que és aquella dosi que serà capaç de hiposensibilitzar i de produir una inducció de tolerància. Vale? Cada cop està més en desús aquest d'inici en pauta convencional que es va pujant progressivament en moltíssimes setmanes, inclús a vegades 2 mesos. Vale? A l'atenció primària, què haurem de fer? Les dosis de manteniment. Dir-vos amb les dosis de manteniment que no està indicat reduir-les. La dosi de manteniment no es toca, és la mateixa al llarg dels anys. Hi ha indicacions molt concretes que donarien també per una altra sessió i que ara no entraré, però sí que us vull dir dues coses, que no està indicat reduir la dosi de manteniment si obrim un nou vial i tampoc està indicat reduir la dosi de manteniment si estem immunitzant aquell pacient en època polínica. Això no està indicat i, per tant, no s'ha de fer. Resumint, us deixo l'algoritme de tractament de la rinitis al·lèrgica.
Com bé us he dit, intermitents, moderades, greus i persistents de qualsevol tipus de lesió corticoide intranasal. Quants dies? Mínim 2 setmanes. Revalorem. Si estem parlant d'una intermitent moderada i a les 2 setmanes ja no té clínica, podríem plantejar reduir aquest tractament. Si ha millorat però encara té clínica, l'allarguem fins a un mes, el que us he dit, entre 2 i 4 setmanes de tractament. A la persistent, com a mínim, un mes. Si ha millorat, l'allarguem un mes més. Vale? Si falla, hem de revisar el diagnòstic, hem de revisar quin apego té a medicació i a més, buscar altres causes que puguin fer que això no funcioni. Vale? I a tot això, a tot el tractament, doncs la immunoteràpia específica, que té el seu punt en qualsevol de la classificació. Quin seguiment hem de fer a aquest pacient? L'anem veient a consulta i hem d'avaluar quina és la seva sintomatologia. Lo ideal és amb escales EVA, pel control de la qualitat. Vale? A banda, també podem fer avaluacions de la qualitat de vida. Hi ha moltíssims tests que estan avalats. El més important en tinnitus és l'RQ-LQ. N'hi ha d'altres que estan validats també si hi ha asma associat, algun més per children, per nens, i altres, una versió més curta per a adolescents. Vale? Però a banda d'aquests testos, hem de disposar de plans de tractament que facilitin l'autocura d'aquells pacients. Actualment, la guia ARIA fa molta èmfasi en incorporar algoritmes de maneig mitjançant la tecnologia mòbil. Us convido a que tots us baixeu aquesta app, que es diu Mask Earth, que la podeu trobar tant per Google Play com per App Store, vale? En la que els pacients poden fer un registre diari dels símptomes i de la medicació que està prenent. Això va molt bé a la consulta perquè podem fer un control clínic, podem fer una monitorització i ens permet a la llarga tenir molt millor control de quants símptomes, de quina medicació fa, de si arribem tard, de si arribem molt aviat. Llavors, teniu aquestes tres pantalles, si entreu, la podeu fer tots, us farà un qüestionari de símptomes, tant de tinnitus com d'asma o d'altres patologies associades. A més, té una pantalla en la que podem veure quin és el nivell de pol·lens de la zona. I aquesta última de colorets, doncs, veureu el dia a dia del pacient i anirem veient si aquella sintomatologia està controlada, és persistent, si millora. Vale? És molt útil pel dia a dia, sobretot ja en pacients adolescents. Quins són els criteris de derivació al·lèrgia pediàtrica? Els hem anat dient al llarg de la presentació. Són aquelles rinitis persistents de qualsevol intensitat, una rinitis intermitent moderada o greu. Per confirmar el diagnòstic i la etiologia, si tenim una alta sospita però hem tingut unes proves de cribatge negatives, si s'associa a asma, si el pacient presenta complicacions ORL, a més de fer una interconsulta a otorrino, i si el pacient no millora amb tractament habitual. Entre tots s'ha de fer equip i poder arribar al millor tractament dels nostres pacients. Per últim, què voldria que us emportéssiu a casa? Doncs que la rinitis al·lèrgica és la malaltia crònica més freqüent a pediatria, que afecta la qualitat de vida dels nostres nens i que està molt infradiagnosticada i molt infratractada, que és un factor de risc molt important d'asma i de la seva gravetat i control, que el diagnòstic és bàsicament clínic amb una correlació posterior a les diferents sensibilitzacions aerogèniques, que els corticoides intranasals de baixa absorció són el tractament d'elecció i que la immunoteràpia específica és l'únic tractament potencialment curatiu. I fins aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció. Estic a la vostra disposició pel maneig i tractament dels nens al·lèrgics i qualsevol dubte, qualsevol cosa que us pugui resoldre, doncs estaré encantada de fer-ho. Gràcies.